Uep! Bon dia! Avui som a les Terres de Lleida i és que volem saber què amaguen els secrets d'aquesta denominació d'origen tan fantàstica, la DOP de les Peres de Lleida. M'acompanyeu? Vinga, va, que ja veig una taula parada. Vinga. Agafem la cistella. A veure on estarà aquest home que m'ha deixat aquí una taula amb les peres i ell no hi és. Gerard... Oita'l, ja el veig. Pep, Com anem? què fem? Ja has arribat? Ja he arribat. Quin país que teniu, noi. Com va això? Molt bé. Bueno, Un camp de peres. un camp de peres amb molta història. És un camp que igual segurament té més de 50 anys. 50 anys aquest camp. Sí, és dels primers que es van plantar, no? I està situat, ja ho veus, en bell mig de dos rius, un que és el Segre, que toca per la part d'aquí sota, i aquí a la nostra esquena queda el Noguera Ribagorçana, una zona on és típic el cultiu de peres. Clar, la DOP Peres de Lleida, quines varietats empara? Bueno, empara tres varietats, una que és la llimonera, com t'he dit, aquest camp, després tenim la blanquilla, que ve després amb temps de collita després de la llimonera, i després tenim la Conference, que és la darrera que collim i que és la que podem trobar tot l'any a la venda. Ara som a principis de desembre, ja no tenim peres als arbres, per bé que he vist algun parer que en té alguna de pera. Com és això? Bueno, aquestes són aquelles floracions tardanes, que com que no ha fet fred, doncs el cicle biològic de la planta continua, i es fan aquestes peres que no arriben a ser comercials, sinó que aquí en diem cap de brot. En aquest cas de la llimonera és un cap de brot, que és una pera que ha sortit pel temps, vull dir, no per amb això. I bueno, som a principis d'hivern o inicis, si t'hi fixes ja han fet una prepoda a dalt, han passat les màquines per ajudar-nos una miqueta a esporgar, però bueno, com que cada any costa més de que faci fred, doncs tenim encara molta vegetació i això ens fa que ens costi una mica més de podar, en aquests casos, però bueno, esperant que arribin els primers freds, que fa que caiguin les fulles, com veieu ja en comença bé, per començar a fer la poda, per preparar ja l'arbre i buscar les branques idònies perquè l'any que ve surtin unes peres de la denominació d'origen ben grans, com més grans millor, no? Clar. Gerard, una coseta. Quan comença a florir aquí un parer? Perquè, clar, ara estem a la part de la poda, però d'aquí fins que comencin a florir els arbres, quan passa? Bueno, nosaltres, com a productors de pera, ara comença el cicle, és a dir, comencem a esporgar a l'hivern, que és el seu temps de poda, on elegim les rames on han de quedar els fruits, després arriba la primavera, que és allí on surt les flors, i és allí on comencem a comptar on hi haurà els fruits i com seran els fruits. Després passa la primavera, arriba l'estiu, que és el temps de collir. Evidentment, la llimonera és una que és dels primers que es cull a mitjans de juliol. Després ja vindrà la blanquilla, després vindrà la Conference, amb l'estiu se recol·lecta, i després arriba la tardor, que és el temps que els arbres, diguem, que fan vacances. És el temps que han acabat de fer-ho tot i entren en vacances. Comencen a caure les fulles, entren al seu repòs i esperant que arribi l'hivern per acabar de fer el repòs. Escolta, a mi m'agradaria fer-te una recepta molt senzilla avui. Et sembla si anem cap allà al cotxe i comencem a cuinar? Va, perfecte. A veure què em sorprens avui. Mentrestant, el que m'agradaria és que m'expliquessis una miqueta la pera de Lleida en números. És a dir, quantes famílies pageses esteu dins la DOP Pera de Lleida? En principi, la denominació d'origen Pera de Lleida participen sobre 300 explotacions agrícoles, amb les quals tenim una capacitat productiva sobre 10 o 11 milions. No vol dir que totes aquestes es puguin comercialitzar com a DO, però a partir d'aquí estem preparats per poder servir, crec que entre 5 i 6 milions de quilos. No obstant, en aquests moments la DO és molt jove, ni que no ho sembli, i estem en volums més baixos, però intentant fer una promoció perquè la gent conegui i gasti el producte nostre, el producte d'aquí, que és el que al final ajudarà que aquest territori continuï estant verd i continuï havent arbres i que continuï gent podent viure de la seva terra. Anem a cuidar, va. Vinga, va, som-hi. Doncs vinga, va, que t'he preparat un plat que no sé si és més una amanida o un postre. Mira, tenim les peres de Lleida, evidentment, formatge blau, xocolata, oli d'oliva de les Garrigues, de la nostra terra, i també pistatxos de Lleida, una miqueta de mel,
Anem a treballar o no? Molt bé, no? Va, escull-ne tu una d'aquí. Què la prefereixes? Amb textura granulosa o fina? Home, una de cada, no? Bueno, Què et sembla? Com vulguis. Sí? Va, doncs mira. Escolta, aquí tenim la Conference i la Blanquilla. I la Blanquilla. En falta una. La llimonera, però en aquestes dates que estem ja s'ha acabat, no la podem trobar. Ja està tota venuda. Està tota venuda. Doncs mira, primer de tot el que farem serà tallar les peres, així les tallarem com si siguessin taronges, a grills, a trossos. Amb pela, veig que la poses amb pela. Sí, que n'hi hagi. Home, ja les heu netejat aquestes peres, Són ben bones i gustoses. Doncs mira, aquí tindrem una miqueta, diguem-ne, d'una textura d'una Conference i aquí tindrem el gust de la Blanquilla, que moltes vegades les peres, Gerard, no sé tu, però això del punt de maduració és molt sui generis, perquè a vegades ens agraden més madures, a vegades més verdes, no? Nosaltres, des de la denominació d'origen, sempre aconsellem de que es tinguin 2 o 3 dies a la fruitera i després cadascú s'ha de conèixer la seva tonalitat de color de la pell i si a un li agrada més madura ha de buscar una pell més groga i si la vol més verda doncs ha de buscar una pell més verda. Vull dir, és allò, com se diu, al gust del consumidor. Sí que és veritat és que jo recomano que les tingueu sempre a la fruitera i fora de la nevera. Exacte. Mira, formatge blau de Catalunya. Farem així, petits talls irregulars per anar-los posant, i és que la pera i el formatge blau lliguen de meravella, tu. I una coseta dolça que, a més, ens hi va bé, és la xocolata, i és que m'han portat una xocolata... Que és negra? Mira quina flaire. Oh, que bona! Doncs va, tallarem una miqueta, que donarem aquest contrapunt, no molt, així, com si sigués gairebé sal. Una miqueta de sal, així, flocs, i un altre tresor que tenim a aquestes terres, els pistatxos, que són fantàstics i, a més, ens donen aquests greixos bons i saludables. I un altre que no pot faltar és l'oli d'oliva verge extra. Sembla una bona amanida per a aquestes festes, no? I sense enciam. Està molt bé. Doncs mira, és un bon aperitiu. Vinga, va, Gerard, forquilla per tu. A provar aquesta fabulosa amanida. Com ho hem de fer, això? Un trosset de formatge? Jo crec que un trosset de formatge cap a la boca i acompanyem amb la pera. Què has agafat, blanquilla o Conference? Jo la Blanquilla, ara. Excepcional, boníssim. Lleida a la taula. Territori, proximitat, qualitat. Sense pagesia no hi ha cuina. No hi ha futur. Ja ho sabeu vosaltres. Poseu la pera a la vostra taula. Que bo, tu. Espectacular.